Ell aquí guiat Inspector Gadget. i malament rai. Hola, sóc aquí. Inspector Gadget. Aquest sóc jo. Inspector Gadget. Això és tenir sort. Qui et aquí clavat? Inspector Gadget. Mou Gadget, mou. Gadgetòfon. Gadgeto barret. Mou Gadget, mou. Gadgeto peus. Elàstic o gadgets. Vet aquí els bandits. Inspector Gadget. No s'han d'escapar. I si l'espifia, Inspector Gadget. cap a galeres va. L'inspector Gadget.